Després de deixar el PSC com ja havia fet abans el seu germà, l'Ernest Maragall ha vingut a Cardedeu a presentar la nova Esquerra Catalana, un projecte nascut a partir del manifest on un centenar de militants socialistes i ciutadans sense militància van signar una proposta sobiranista. No volem ni podem esperar més, va dir. No volem restar, sinó sumar. Per ell, els resultats del 25 de novembre confirmen la seva idea que cal bastir un projecte nou que situï l'Esquerra Catalana en condicions de governar Catalunya. Per Maragall, l'èxit electoral d'Esquerra Republicana és un pas en aquesta direcció, però caldrà fer-ne més, i s'ha de veure quina és la forma, el contingut i l'instrument per treballar en aquest sentit des de l'esquerra. Deixen clar que poden caldre uns quants mesos o uns quants anys per aconseguir-ho. Maragall creu que el resultat del 25N ha deixat més clar que mai el mapa polític català, amb el sobiranisme clarament majoritari. El perill està en la interpretació, ja que si bé el sobiranisme s'ha manifestat majoritari, no es visualitza com un projecte compartit. Tractar de fer realitat la mateixa idea que hi havia segurament els dos pel canvi en aquell moment, que per cert és el millor moment en democràcia de les esquerres en aquest país. El millor moment de les esquerres en aquest país no és el govern 2003-2007, que ho és en un altre sentit perquè vam almenys poder intentar fer alguna cosa. De manera que resulta que d'aquella majoria d'esquerres ara estem amb una distància, el 2010, i ara absolutament inacceptable des d'aquest punt de vista. Home, és fàcil a continuació assenyalar responsabilitats i dir qui és el que té més paper en aquests fets i què ha passat en cada una de les forces i què ha fet, i molt particularment, si voleu, i a nosaltres alguns de nosaltres ens afecta molt especialment, tota la reflexió que es pot fer al voltant del PSC, de les seves circumstàncies, de la seva trajectòria, de les seves decisions, etc. La societat catalana està demanant tenir una esquerra potent, rica, moderna i capaç de respondre genuïnament a la seva catalanitat i al seu progressisme. I això s'ha d'articular amb un projecte que, com deia al principi, no ens inventarem ni el farem des de zero i no serà nova esquerra catalana qui ara descobrirà la veritat, en aquest sentit. Però creiem que estem en condicions de contribuir, d'interpel·lar, de posar en relació uns i altres, de posar en qüestió les formes dels cicles de les organitzacions actuals, totes, i de contribuir a generar un procés que ha de ser una barreja de generositat, d'entusiasme, d'il·lusió i de responsabilitat ciutadana i progressista per arribar efectivament a oferir a la ciutadania catalana aquesta alternativa. Maragall i els altres membres de Nova Esquerra Catalana volen defensar una major integració europea i unir en una mateixa plataforma federalistes i independentistes d'esquerres.